Moltes vegades el servei de Rodalies es col·lapsa en hores puntes i ja a l'estació de Cardedeu hi ha gent que queda sense seient. Per aquest motiu, l'Ajuntament ha demanat l'ampliació del servei de Rodalies per Cardedeu. L'alcaldessa Calamanda Vila es va reunir al Parlament amb el conseller de Territori i Sostenibilitat, Lluís Recoder, per sol·licitar un informe que comprovés la viabilitat d'aquesta proposta. Al llarg dels darrers anys, l'Ajuntament de Cardedeu ja havia demanat augmentar aquesta freqüència de pas, però sense massa èxit. És la primera vegada que amb aquest tema algú del Govern de la Generalitat diu «m'hi poso i m'hi poso ara mateix». Estudiar un increment de les freqüències de tren per la vila de Cardedeu. Amb l'anterior conseller també se li havia demanat i una de les últimes vegades que ho vam demanar va ser en una reunió a final d'agost on vam anar a tractar el tema del kàrting i on també es va tractar aquest tema. Augmentar aquesta freqüència consistiria en fer arribar els trens que moren a Granollers fins a Sant Celoni, de manera que també se'n beneficiarien altres poblacions, com ara Llinars del Vallès. Em sembla doncs, que és una reivindicació lògica per part de l'alcaldessa i nosaltres com a govern de la Generalitat doncs, tenim l'obligació de, si més no, intentar millorar la qualitat de l'accés ferroviari que tenen els veïns de Cardedeu i tota la gent de pobles del voltant que van a Cardedeu cada dia a agafar la línia de Renfe. L'informe sol·licitat no ha de trigar en presentar els resultats i a partir d'aquests es prendrà una decisió. Mentre que el conseller es mostra prudent, Vila és optimista a l'hora d'esperar una resposta positiva. No vull avançar esdeveniments. No? El nostre compromís en aquest moment és de mirar de resoldre doncs, aquest dèficit que té la població de Cardedeu, usuaris del tren, que són molts, sortosament, perquè això és el que volem, i a través d'aquest informe doncs, mirar de buscar solucions que millorin aquest servei. No? Jo sí. És la primera vegada que veig algú que em diu «m'hi poso». Home, doncs a mi això és el que jo busco, és el que la vila es mereix. Ja fa temps que molts usuaris reclamen la urgència d'aquesta ampliació del servei i si es produís, acabaria amb una necessitat que una vila de 17.000 habitants arrossega des de fa anys.